Benvinguts. La Laura Vinyoles del Club d'Escacs Figueres és la flamant subcampiona de Catalunya femenina després d'haver fet un gran torneig. De fet, a l'última ronda encara podia haver sigut la campiona i el que farem serà mirar una partida molt instructiva que va jugar ella contra la campiona, la Joana Ros. En aquesta partida, la Laura Vinyoles jugava amb les peces blanques, va sortir de peó de rei, es va trobar amb la defensa francesa, ocupa el centre, contracop central. Què fem amb el peó? El defensem. I l'ataquem. Són la defensa Wiener, que és una defensa amb moltes punxes. Llavors, després d'avançar el peó, ens trobarem que aquest esquema bàsic que apareix aquí continuarà durant tota la partida. Fixem-nos en algunes coses. Una, és aquest peó fa que el blanc tingui més avantatge d'espai. De manera que en aquesta casella no s'hi pot posar cap peça. Si el rei s'enroca curt, aquí davant hi ha moltes caselles on el blanc es pot posar per atacar el rei, que no té defensors a davant. No? El centre està tancat, llavors això convida que el negre ataqui per la base, que és aquesta, i si no se'n surt, després per davant. De manera que si es canviés aquest peó i aquest per aquest i aquest, el negre tindria dos peons centrals i això seria un bon negoci. Però si coneixeu el sistema de Ninsowitz, ell proposava de canviar els peons per peces, és a dir, bloquejar els peons negres però amb peces. Això també passarà a la partida. Un altre, que sempre és bàsic a la defensa francesa, són els àlfils de caselles blanques. Aquest d'aquí, el negre, té tots els peons també en el mateix color, per tant no té diagonals. Això sempre és un problema. Sempre hi ha aquella frase d'en Suba, àlfiles malos defienden peones buenos, però ja veurem com va. Llavors, el que va fer, el que s'hauria de fer, de fet, és jugar a C5 i atacar la base, això és el que s'ha jugat sempre, però també hi ha aquesta altra possibilitat, cavall a 7, per preparar l'enroc, i això permet canviar la idea de l'obertura. És a dir, aquí normalment es jugaria A3 preguntant a aquest àlfil, no pas al cavall, sinó preguntant a l'àlfil què vol fer, i després d'àlfil per cavall, sí és cert que el blanc té la parella d'àlfils, la posició està tancada, per tant els cavalls serien millors, i els peons del flanc de dama blancs serien dèbils tots, no? És tota una batalla. Però això no passarà. El que fa la Laura és jugar cavall a F3, no només per treure una peça per enrocar-se, sinó per protegir els dos peons centrals, sobretot aquest d'aquí davant, i ara veurem per què. Perquè després de C5 pots jugar àlfil D2. Aquesta és la jugada. Ara, quan li preguntis a l'àlfil què vol fer, el cavall no està clavat, no? I si menjaràs amb àlfil i els peons te quedaran bé. I almenys momentàniament tindràs la parella d'àlfils, que és el que va passar. Ara el negre posa més pressió sobre D4 i preguntes a l'àlfil. Si l'àlfil se'n retira, aquest peó es pot menjar tranquil·lament, per tant, ha de menjar i tens els peons bé. Després de menjar aquí i aquí, sí, l'àlfil ara no dura més temps, és cert, però aquesta casella serà del blanc i podrà aprofitar-la per passar peces a l'altre flanc, inclús amb les torres, no? Això és el que fa l'avantatge d'espai. Per exemple, les torres poden passar a l'altre flanc tant per la tercera fila com per la quarta fila. Més, menja en dama. No? Dius, no, amb dama no, que després me l'ataquen, no? Bueno, te l'ataquen i la treus i ja està, s'ha acabat, no? Doncs en dama pren, s'enroca, allò que dèiem, no hi ha peces aquí davant que defensin el rei, i aquí en un moment tenim un atac ràpid, no? I ara, al fil de 3, toques aquest peó, que només està defensat pel rei. Ara comparem els àlfils. Aquest d'aquí, que té dues diagonals, actua en tots dos flancs, contra aquest d'aquí, que està travat pels seus propis peons i no troba la manera de sortir. Això és molt important, perquè si anem traient la brossa, al final quedarà l'àlfil blanc, que és el bo, contra l'àlfil negre, que és el dolent. És un esquema bàsic, però pot passar. Llavors, toquem la dama, ja hem dit que si aquest peó és el que marca l'avantatge d'espai, per tant, el negre l'atacarà per davant, el que no farem és posar la dama aquí, per exemple, seguir defensar el peó, perquè encararíem la dama amb la torre, per tant juguem dama E3, tot això s'havia jugat,
inclús dos grans mestres com Sokolov i Vaganian l'any 86. Després va jugar a un altre nivell, això ja no s'ha jugat més, perquè sempre han guanyat les blanques. Però s'ha de saber com s'ha de fer això, no? Llavors, ataca per davant, F6, i s'enroca tranquil·lament. Per què? Perquè si menges en cavall, allò que havíem dit, no? Substituir els peons per les peces. Llavors, menja, i dama F6. I això ja és una errada. Fixeu-vos la valoració com canvia de 0,8 a 2. Per què? És que aquest alfil no pot sortir. No? La dama aquí fa aquí, que vol fer un mat aquí, no es pot fer res, no? Sí que està atacant el cavall, però és molt fàcil de pensar, amb F4, i és allò una altra vegada igual, no? Amb el bloqueig que es fa, amb el peó que hi ha darrere, o ja aquest peó també, estan tots dos bloquejats, la idea de Ninsowitz. I aquest alfil com surt? No pot sortir per aquí, perquè el perds, i per aquí perds el cavall, o sigui que s'ha de trobar alguna manera d'assegurar alguna casella, almenys aquesta, perquè pugui sortir l'alfil, fer alguna cosa, no? Amb aquest problema, amb aquest drama, el que va fer el negre va ser un altre error de concepte greu, no? Que és menjar el cavall central. Això permet a la Laura canviar algunes peces, ja ho veurem, peó pren, dama E7, escac, ataques la dama i dama E8. Ara mirem com estan les peces. El de l'alfil ja ho havíem vist, llavors aquesta torre està cridant aquí perquè no està jugant. Aquesta sí que juga i juga molt bé. La dama en un moment és a l'altre flanc, o sigui, 3 peces actives contra 3 peces passives. Això pinta molt i molt bé, a més amb avantatge d'espai i un rei desguarnit, perquè només pot ser defensat amb la dama i aquest parell de pionets, però tens 3 peces contra la dama. Llavors, en dama H3 ja es planteja la primera amenaça greu i amb H6 no mouràs l'altre peó, que a més te deixes aquesta casella i poses més peons en caselles blanques, si no ho fas al revés, però clar, les caselles blanques són molt difícils de defensar, no? Llavors, una jugada bona, molt bona, perquè aquí dius, bueno, tinc avantatge, però s'ha de ser precís, no? Juga dama G4, no pas dama G3 o coses així. La idea és que alfil D7 i alfil B5, que és el que intentaria fer el negre, no? Canviar el seu alfil dolent per l'alfil bo, doncs el peó està tocat. Per tant, després de l'alfil aquí, menges, surt amb la dama pren escac i la partida està guanyada, no? Llavors, alfil D7, ja hem dit, no pots jugar alfil B5, però aquí eres quan el maten. Fixeu-vos, més 5 a favor de la Laura, però amb alfil G6, igualtat. Què és el que ha canviat aquí? De fet, aquí ja hi havia possibilitats de fer inclús mat. Abans hem parlat d'aquesta casella, ara sembla que està defensada, però de fet no ho està, no? Perquè el peó està clavat. Per tant, la jugada poder és difícil de veure. Aquesta no és difícil de veure, a més s'amenaça torre pren. Poder és difícil de veure això, si el rei s'aparta, rei H8, com continuar, no? Per exemple, en torre G6, bueno, dama E7, i això està vigilant, no? Llavors la torre pot jugar, etc. no? No, hi havia una subtilesa, que era jugar dama F4. Ara la torre no es pot menjar. Si menges la torre és mat, no? Peó pren, escac, rei aquí, escac, i ara si el rei surt per aquí, és mat. No? Per tant, ha d'anar al racó, doncs farem anar el rei aquí, però d'una altra manera. El fill G6 escac, pots menjar la dama si vols, però és igual, si hi ha el rei aquí, escac, rei aquí, escac, ha de sortir, i ara sí, mat, no? O la dama. Poder sí que era difícil veure aquesta jugada aquí, dama F4, que era la que donava sentit a torre F6, això les màquines ho veuen de seguida. Però amb alfil G6 es perd tot l'avantatge. Per què? Perquè el rei blanc tampoc estava tot bé. Aquí hi ha un corrent d'aire molt important i és el que va buscar de seguida la Joana Ros, no? Dama E7, llavors torre F7, dius, no, però si estàs bé, no? Toques la dama i d'alguna manera amenaces un mat gairebé imparable, no? Sí, però hi ha això, escac el rei va al racó, ara la primera fila és molt dèbil, la vas a buscar, i com ho fas això? Torre F1, bueno, dama F4, llavors molt ben fet, la Joana busca el canvi de dames a baix, no? Que la torre blanca quedi passiva, no pas tan activa com està ara, no? Ara ha canviat molt, no? Mireu, més 0,1. Ben fet la Joana, va buscar el canvi d'alfils, un final de torre serien taules, la Laura retira l'alfil,
I ara el negre s'equivoca, juga B5. Què és el que havia d'haver fet? Doncs precisament el que estava fent, intentar canviar aquest alfil. Com? Doncs amb A6. No? I després alfil B5, que l'alfil torna a G6, doncs tornes cap enrere amb alfil E8 i aneu fent així tota la vida, no? Bueno, serien taules. Però en comptes d'això va jugar B5 i això, la valoració ha pujat a +1, que és un PO, i és com és això, no? El PO és l'objectiu d'atac, bueno, però hi ha més joc, no? A5, B4, i a més aquesta torre s'activa, no? I a més, l'alfil t'aviam també si troba alguna diagonal per algun lloc. El gran drama és que s'ha obert una autopista a les caselles negres, és a dir, rei aquí, rei aquí, rei aquí, rei aquí, rei aquí, i entres a casa de l'altre. No? Això ja és treure la brossa que queda, que un canvi de torres en el blanc li aniria molt bé, no? L'alfil seria sec, no veuria res, el que digui en suba, perquè el rei entra per les caselles negres i va picotejant peons per darrere. Llavors, va jugar torre F4, que poder no calia, la màquina demanava 4, torre F4 ja està bé, A5, això per veiem si pot entrar, i comença el camí per l'autopista, no? Rex. Torre B8, seguim, torre B6, no hi ha res que pugui fer, rei A3, torre B7, va esperant, no? Què és el que està esperant? Doncs que el rei arribi aquí a D4 per després jugar peó endavant. No? I després de peó pren i torre pren escac, la torre estaria tocada, per tant el rei hauria de retirar-se, torre per torre, rei per torre, i veure si aquest rei li dona temps de cobrir aquesta autopista, aquesta entrada a l'autopista. Això ho va veure la Laura i va jugar una jugada ben senzilla que és defensar la torre. No? Llavors, quan te facin aquell escac, pots continuar el teu camí perquè la torre està defensada. No? Aquestes subtileses són les que fan guanyar una partida. Al fil H5 no hi ha... només hi ha un peó en casella blanca, està ben defensat, tots els altres estan en caselles negres, per tant no hi ha objectius d'atac. No calia jugar a B3, que ara ha baixat una mica la valoració, està millor el blanc igualment. Calia continuar el camí, no? De fet, no has de tenir cap por d'això, ja ho has preparat bé en G3. Bueno, B3, alfil A8 enrere, el negre no té cap pla. Continuem. Al final B4 és un error, el que calia poder era jugar torre C7 i barrar el pas al rei que no pugui passar per aquí, no? Però, bueno, B4 pren esclac i aquí veiem el G3, no? El rei continua. Canvia, i ara aquest peó també està dèbil, també es pot seguir el precepte aquell de si estàs millor canvia peces i si estàs pitjor canvia peons, però en aquest cas és molt clar que aquest peó ha d'avançar. Llavors, peó pren, el fil pren, clar, si no quedes cap peó serien taules. Això és el que en principi hauria d'intentar el negre. Llavors, com ho fem? Continuem? El rei pot defensar amb rei F7, per tant li traguem aquesta possibilitat. Amb el fil G6 segueixes defensant el peó i el rei no pot passar per aquí. El fil de 7 defenses, anem a buscar l'alfil enrere i rei A7. Ara és clar, no? Escac i alfil pren. I s'ha de guanyar. Bueno, s'ha de guanyar, estem a +9, segur, no? I amb totes les peces blanques actives. I més, la gràcia, no?, de que s'ha quedat aquell alfil dolent, que ja l'havíem previst al principi, contra un alfil bo, que també ho havíem vist d'un bon principi. Llavors, amb D4, el casella negra sempre es pot guanyar, però és igual, és més fàcil així. El rei encara marxa una mica més, el fil pren, el que no farem serà canviar alfils, perquè llavors sí que ja es pot plegar, el fil B7, perquè el negre ha trobat alguna cosa, aviam si el blanc s'equivoca. Però també hem de dir que quan s'ha arribat a aquest final la Joana estava jugant amb increments i en canvi la Laura estava jugant en 10 minuts, per tant pot jugar tranquil·lament, no? I veure aquest tipus d'amenaces. Què s'amenaça aquí? Alfil aquí per guanyar el peó? Bueno, de fet es pot defensar fàcilment amb alfil aquí, però es pot evitar amb una sola jugada, no? Que és escac, G6 i alfil D3. Val. Rei G7, aviam si es pot parar aquest peó, de fet no es para, alfil aquí, perquè aquí arribarà aquesta última subtilesa, peó endavant i G5. La idea és defensar aquí, o sigui, es perd l'alfil, però hi ha la possibilitat, mirem-ho, peó endavant, alfil H5, aquí hi ha la possibilitat d'avançar, alfil pren, rei pren, i llavors peó pren, i aquest peó està passat i aquest rei arriba abans. Igualment, bueno, no ho farem, ho podem fer a casa després. Segurament que el blanc guanya, no? Però només canviant el peó s'ha acabat tot, no? El peó
anava endavant i aquí sí que la Joana va plegar. Bueno, va ser un gran torneig de la Laura, saber que el primer cop que jugava a aquest nivell, perquè hi havia tres mestres filles, un absolut i l'altre dos femenines. Va jugar amb totes tres perquè era un tancat. Va ser les dues partides que va perdre, va empatar amb una de les mestres filles, per tant, és un torneig excel·lent. Ja, com he dit abans, a l'última ronda encara, si la Joana Ros hagués empatat, doncs hagués pogut quedar campiona. Hi va haver un moment que la Joana Ros, precisament amb una altra Binauer, però aquella que els peons del flanc de dama queda malament, doncs va estar a punt d'empatar i la Laura ja havia acabat. O sigui, jo ho vaig seguir en directe i va ser molt emocionant. Espero que us hagi agradat molt. Moltes gràcies.